és una formació universitària que prepara professionals per treballar en el sector turístic i hoteler. Un sector que és molt potent, molt dinàmic i que cada vegada genera més oportunitats de treball. El nostre pla formatiu contempla tot el que són les experiències que poden viure els nostres alumnes al que és l'Hotel Alimara o bé a les aules pràctiques, el fet que fa que l'alumne pugui tenir una experiència des del moment que inicia els seus estudis. El grau s'estructura en 4 cursos, 2 cursos inicials on l'alumne té coneixements de gestió d'empresa. Els primers 2 anys vaig fer una mica més general i vaig saber què era el sector del turisme al llarg d'aquests anys, com havia evolucionat, una mica de la política, del dret turístic. I a partir del tercer i quart l'alumne pot triar o bé l'especialitat de direcció turística o bé l'especialitat de direcció hotelera. El que més m'està agradant de la universitat és que tinc una vinculació molt forta amb les empreses del sector. He pogut fer pràctiques en cadenes molt importants com el Hilton i ara marxaré fora a fer Erasmus a Suïssa i crec que em pot ajudar molt a també millorar els idiomes. En quant a les nostres instal·lacions, són instal·lacions que les anem posant al dia constantment. Volem que sigui el més proper al que es trobarà després l'alumne en el sector i com a futurs professionals creiem que s'han de formar amb les millors tècniques i amb els millors elements que puguin trobar. El sector valora molt aquesta formació, com ho demostra la gran quantitat d'ofertes laborals que rep el nostre servei d'ocupació. Així que us animo a fer aquesta formació, una formació de futur.